Aprofitant el 15è aniversari de l'Associació de Veïns del Centre de la Vila, aquest any han decidit canviar el concurs d'apostes pel primer concurs de truites. 9 cardedeuencs van decidir participar al primer concurs de truites que enguany es va organitzar a la 15a Fira de Nadal. Hi havia truites de tot tipus, des de la típica truita empordanesa fins a una truita basca, passant per la típica truita de patata amb ceba, truita de fuet, truita de bacallà i d'altres. El jurat estava format per 3 cardedeuencs, el cuiner Joan de Aro, David Sotillos, del restaurant Mandala, i la Marilena Millán, del restaurant Royal. Es van donar 3 premis al primer guanyador, al segon i al tercer, basats en paneres de fruita. A part d'aquests premis, també hi va haver un obsequi per cada participant. Hi va haver una desena truita que no entrava a concurs i que es podria dir que era un pastís de truita. Era per representar el 15è aniversari de l'Associació de Veïns del Centre de la Vila i de la Fira de Nadal.